Hola a tots i a totes, sabem que ha estat un any molt difícil, per aquest motiu la Fundació Tutelar us vol felicitar el Nadal d'una manera una mica especial. Al vostre costat, per donar-vos tot el nostre suport i amor. I per això us desitgem un bon feliç 2021!